El Shotcut té molts filtres que treballen aplicant efectes sobre la pista de vídeo o d'àudio que tenim. Ara veurem un dels filtres més comuns, que és el de grandària, posició, etc., que es pot aplicar a pistes de vídeo o a imatges, etc. Aleshores, mireu, la primera és que jo en este vídeo tinc una imatge molt gran i si continue resulta que apareix un vídeo damunt del meu vídeo inferior. No m'interessa, m'interessa fer-ho xicotet perquè jo el que vull aconseguir és este logo a l'esquerra en la part inferior i el bust parlant a la dreta en la part inferior. Com ho faig això? Doncs necessite fer més xicotet això. És molt fàcil. Me'n vinc ací, selecciono este clip, que és el que vull, que és el de la imatge, el que vull fer xicotet, me'n vinc a filtre, veieu que està així, en la part inferior està playlist, filtre. I en els de vídeo tinc diversos filtres, però en els favorits sempre en tinc alguns que són els més utilitzats. Doncs així tinc el de grandària, posició i rotació. El seleccione i ja està aplicant-se a aquest apartat. I aleshores ara la grandària és tan senzill com fer xicotet això i endur-m'ho, col·locar, veieu, hem usat grandària, posició, i si volguérem rotació podríem també rotar, però no és el cas. Bé? Amb la qual cosa, si vinguérem així, faríem clic i el logo apareixeria molt xicotet ahí. El mateix es pot fer en un vídeo. Si jo tinc este vídeo així, m'està xafant la presentació, puc fer-lo xicotet molt bé. Com es fa? Selecciono el clip de vídeo que vull afegir, el filtre, que és este del bust, parlant, faig clic en afegir filtre, grandària i posició, i mireu que senzill que és aconseguir estar ahí en xicotet mentre solta el rotllo. I ja està. I això passaria al llarg de tot el que arriba al correu electrònic es redirigeix així i aleshores tota la projecció del vídeo i no es xafen. Això es pot complicar fins a límits insospitats, però pense que per a l'objectiu del curs és suficient ajustar la grandària i poqueta cosa més. En tot cas, si utilitzeu este filtre o altres filtres més complexos, fa igual, recordeu sempre que és important seleccionar en primer lloc el clip de vídeo o la imatge a la qual s'aplicarà. I en el vídeo següent veurem un filtre per a àudio.